El barri del Puig, a Sant Feliu de Guíxols, pren el seu nom d'un element molt característic del paisatge d'aquest sector de la ciutat, el Puig Marí. Aquest topònim ja surt esmentat en un document de l'any 1347 on s'assenyalen les propietats del monestir. En aquest document també s'indiquen altres referències de llocs significatives com la de l'Alguevira. El nom de Puigmarí segurament té a veure amb el fet que és un lloc elevat des del qual es podia veure l'abadia i que, al mateix temps, era molt visible des del mar. Durant segles la vida de Sant Feliu s'organitzà entorn de la pesca, la indústria naval i el comerç marítim. Aquestes activitats es compaginaven amb el treball de l'horta i dels conreus, que envoltaven la vila. Fins al segle XIX, tant el Puig com la zona de l'Alguevira eren terres de conreu, fora del nucli urbà. Hi havia horts, s'hi cultivaven cereals i llegums i també s'hi plantava vinya. De fet, al segle XV ja es té notícia de l'existència al Puig d'un molí de vent per moldre blat. A finals del segle XVIII, el negociant Cosme Patxot era el propietari més important del Puig. Per aquesta raó, la zona va començar a ser coneguda també com el Puig d'en Patxot. En la mateixa època també hi ha documentada una altra denominació, segurament explicable per un motiu similar, la Vinyeta o Vinya d'en Pla. Les circumstàncies bèl·liques que visqué el país al llarg del segle XIX atorgaren un marcat protagonisme militar al Puig. L'espai ocupat actualment per la plaça del Puig es fortificà per primera vegada el 1809 arran de la Guerra del Francès. L'any 1822 amb una petita fortificació durant els aldarulls entre reialistes i liberals i novament el 1835 amb motiu de la Primera Guerra Carlina. Les obres de defensa més importants es feren el 1873, arran de la Tercera Guerra Carlina. L'alcalde Pere Caimó feu construir una paret amb espitlleres i portes a la carretera de Girona i al carrer de Sant Domènec, i un tambor al carrer Nou del Garrofer. Al Puig, pràcticament a la cantonada dels carrers de la Creu i Campaneria, es va edificar la Torre Puigmarí, de 2 pisos i 6,40 metres d'alçada. Per tot plegat, a finals del segle XIX, el Puig era conegut també com el Turó de la Bateria i la baixada del Puig es configurà com a accés a la fortificació. A mitjan segle XIX, Sant Feliu va viure una etapa de desenvolupament econòmic i demogràfic gràcies al treball del suro. La ciutat es va modernitzar de cap a peus. Com a resultat d'aquesta prosperitat, Sant Feliu va experimentar un important creixement urbanístic i es va estendre cap a l'est, al barri de Tueda, i al nord, al barri de l'Eixample. En aquest context, cap al 1870 ja s'havia urbanitzat una bona part del sector del Puig, que havia quedat integrat dins la zona de creixement al nord-est de la carretera de Girona. La construcció de cases i el dibuix de nous carrers anava diluint el paisatge agrícola que durant tants segles havia caracteritzat aquell sector. Els treballs d'urbanització continuaren el 1883, amb l'enderroc del que quedava de l'antiga fortificació militar del Puig. El solar fou ocupat per diverses instal·lacions dedicades al treball del suro. A finals del segle XIX, el barri del Puig havia esdevingut una de les parts més modernes de la ciutat. Una de les activitats més característiques del barri, fins a mitjans del segle XX, foren les fàbriques o tallers de manufactura del suro. De les fàbriques que feien taps, allà, en aquell barri hi havia moltes. Que he parlat de la fàbrica de Can Rigau, l'estampa d'aquella fàbrica era molt maca, era com molt familiar. Era petita, no teníem prou per bullir el suro. Després els hi bullien allà a l'Esteve, allà dalt al Puig, a dalt de tot, allà vivia en bosc. Gent que treballava allà, jo què sé, el poder un centenar en un moment donat, o més inclús. I la fàbrica era al carrer de Nova Garrofers. Teníem molts treballadors, hi havia els barrinaires, després hi havia les tariadores, llavors al principi tariaven a mà, però més endavant em va dir un dia, vine, t'he d'ensenyar unes coses que he comprat. I eren unes màquines que passaven els taps i les noies només havien d'anar traient el dolent. Com a conseqüència del gran nombre de treballadors que hi circulaven, ben aviat es va fer un mercat al carrer Nou del Garrofer, amb parades de peix, llegums i verdures. Aquest mercat era molt concorregut pels obrers i tapers de les fàbriques de la banda est de la carretera de Girona.
El Mercat del Puig era un centre que era molt important en aquella època, perquè com que hi havia moltes fàbriques de l'altra banda de la carretera, mirant cap a la carretera de Tossa, que hi havia Can Rosselló, Can Venda, Cal Ellert, les Sedes, la Bolsera, la Soberina, a Can Bombí Soler, tots aquests havien de passar per allà. I la gent normalment vivia al Puig, perquè era un lloc que hi havia molta gent. Al carrer de Santa Madalena, noi, era una llau de gent. I com se'n va anar a aquell mercat el va faltar molt, perquè agafava un tros de carrer Santa Madalena d'anar a la carretera i un tros de carrer Santa Madalena d'anar al carrer Sant Domingo. I pujaven les peixateres de la plaça del Mercat de baix, de la plaça coberta, que per la meva època ja era coberta, que solia ser la Misses i la Palmira. En aquests moments no me'n recordo si n'hi havia cap més. I després pujaven moltes verduleres. Hi havia la de Cal Negre i moltes altres que també, com eren allà a les 11, veies que plegaven del Mercat de baix i pujaven a vendre la verdura aquí dalt. Bueno, aquí hi havia el mercadillo que dèiem de les 12, que era el Mercat del Puig. Un mercat que crec recordar que es feien els dijous. I venia gent, gent de la pagesia, d'aquí, del voltant de Sant Feliu. Just davant de casa hi havia una parada de fruita, que era la Soledat. Llavors hi havia les pageses, hi havia la Maria Pals, els motius, no sé per què li deien la Maria Pals, la Maria Xerraire i una altra, que era la Maria de Can Marí, que eren els masovers de Can Marí, d'allà tocant el Mas Trempat, vull dir que el nom de la pagesa era així. I venien totes aquí. I la Teresa de Cal Negre, que encara és viva, vull dir que no fa pas tant que hi anava jo a casa seva a buscar les verdures. I llavors, aquí a la cantonada, clar, i aquí davant hi havia el magatzem de l'Ajuntament. Doncs el diumenge no es feia mercat allà dalt. Si teníem masses coses per vendre, anàvem el diumenge baix. Saps què vull dir? Això també ho feia. I el que era fumut era els dies de festa major, també. Saps? A mi em venia de nou haver d'anar allà baix llavors a vendre, saps? I anava, però, A la que era la una tothom corria per anar per món a buscar el carrilet. A part de la indústria, el Puig va acollir serveis propis d'una ciutat moderna i pròspera. Sota el solar de l'antiga fortificació del Puig, a tocar de la carretera de Girona, s'hi construí l'any 1887 el Saló Torrent, que més tard rebria el nom de Teatre Vidal. El Vidal es convertiria en la seva darrera etapa, abans de ser enderrocat, en el cinema Novetats. Se feia la festa de Santa Llúcia, que és la patrona de les modistes, i abans, com que tothom cosia, si no tothom, molta gent, i a la nit, ara me'n recordo que a la nit se feia el ball, que era un ball bastant nomenat, i se solia fer, que ja no hi és, per desgràcia, en el cine de Novedades, que normalment se'n deia Can Vidal. En aquells temps era un puesto que era molt de barri, perquè tota la gent del barri anava. Dijous al vespre i el dissabte al vespre anàvem al cine Can Vidal, que se'n deia. El barri també fou el lloc escollit per l'Ajuntament per la construcció d'uns safareigs públics on rentar la roba de malalties infeccioses. Les instal·lacions s'inauguraren el 1910. 2 anys més tard, el consistori va prohibir rentar la roba a la riera del monestir. Inaugurar els safaretjos, això es cuidava l'Ajuntament o el personal de l'Ajuntament. Llavors semblava que hi havia una mica de descontrol i l'any 45, el que no sé és a quin mes, van anomenar una encarregada. Aquesta encarregada es deia Pepita Tubert Bas. Aquesta persona era la meva àvia i va entrar aquí a treballar amb un sou de 200 pessetes al mes i amb dret a habitacle. Llavors aquí les persones que venien aquí a rentar, evidentment, venien perquè no tenien o bé no tenien safareig o no tenien aigua potable ni corrent a casa seva. Llavors venien, inclús aquí venia una senyora que vivia al monestir. Abans del monestir hi havia el que en deien cel·les, però que hi vivia gent, si no en caràcter de beneficència, sí, força semblant. I des d'allà venien gent també del carrer de Borgoll, del carrer de l'Alba, o sigui que majoritàriament eren d'aquest barri
aquest barri, que acabava, com a molt, acabava a l'Asil. Como le he dicho, vivíamos Carpentiná, y en Carpentiná no había ni agua, nada más que había luz, ni agua, ni no teníamos nada. Y teníamos que ir a los lavaderos públicos a lavar. Casi todas las vecinas de allí íbamos a los lavaderos. La Catalina, para descanse, abría a las 8, pero siempre abría a las 7:30 o por ahí, para que fuéramos a lavar, la que teníamos que ir a trabajar, para dejar la ropa lavada y tendía. Cuando plegábamos de trabajar, íbamos a los lavaderos, cogíamos la ropa i nos la llevàvem a casa. Jo em recordo així petita que la meva àvia agafava una bullola i va, ajuda'm, posàvem la roba bruta, pastilles de sabó d'aquelles d'abans, del Lagarto, i agafava Nansa i ella també, i mos n'anàvem als safarejos a rentar la roba i allà me va ensenyar a rentar mà. Jo no havia rentat a casa mai perquè ni safareig teníem. Rentàvem amb una bullola i a mi i ella me rentaven a la bullola. No hi havia dutxes, no hi havia res, tot era molt precari. Yo iba casi cada día a los lavaderos, cada día tenía muchos hijos a lavar. Els safarejos aquests, pràcticament aquest, eren ja els que no servien aquests, perquè per la quantitat de gent que hi havia es feia servir sempre el primer, el d'allà baix de tot. I aquell, quan quedava, i el segon era per esbandir, de manera que tothom rentaven allà, un màxim de 10 persones, i si feia falta que en venia més, rentaven en aquest esbandir i llavors feien servir un altre. Quan hi havia escassetat o poca aigua, llavors el que se procurava era aquell que havien fet servir un dia per esbandir, l'endemà el feien servir per rentar, de manera que aprofitaven l'aigua d'un safareig. La cabuda és bastant gran d'aquests safarejos i doncs tot això és el que intentaven estalviar-se. Llavors, això se fregaven cada dia, els safarejos, amb un raspall d'aquests d'espart de pua grossa, a fi efecte de poder tenir un mínim de neteja. I a part també es fregava el terra i a vegades només s'esbandia, o sigui, escampant l'aigua sabonosa, s'esbandia tot i es deixava tot en condicions per l'endemà. A vegades, no sé, la gent portava els cossis, les bulloles, i no se'ls emportava, sinó que els deixaven aquí als bancs per l'endemà i per estalviar-se un fart de feina. Llavors, tot això, n'hi havia algun que encara, o alguna en aquest cas, que encara feia servir cendra per netejar els llençols. A l'hora d'estendre, evidentment, n'hi havia pocs filats, posem que n'hi haguessin de 10 a 12, no n'hi havia pas més, i esclar, com que se rentava tota la roba, diguem, de la casa, si tothom hagués estès llençols no hi havia puesto per tothom. Llavors elles mateixes ja es posaven d'acord, tu quin dia rentaràs els llençols, i llavors, un rentava els llençols, l'altre jerseis, l'altre roba petita, i així durant la setmana hi havia espai per tothom. El meu avi era el que s'encarregava dels safarejos, els lavaderos, que era el jefe de la brigada, li deien el manyo. Tenia el magatzem allà al costat, que abans era a Bastos, jo havia fet cua allà amb la llibreta del racionament. Sí, com que érem d'aquell barri, els safarejos era un dels puestos per anar a jugar, com els refugis, quan no hi havia bombardeig, anàvem als refugis i als safarejos. I els safarejos corrien per allà, amb dones que rentàvem, pujaven aquell altillo que fa, que eren per estendre la roba, les dones rondinaven perquè els tocava la roba moll, el tornàvem a embrutir, els anàvem jugant allà. I sortia es manyo, ens fotia una felípica, una corriguda i es carrer tots. Un altre servei modern que s'instal·là al Puig fou la torre d'aigües de la companyia Oliveras Hermanos. S'aixecà el 1906 a la cantonada dels carrers Lluna i Nou del Garrofer per millorar el proveïment d'aigua potable a l'interior de la ciutat. El 1908, la companyia va sol·licitar un nou permís per reformar la torre i donar-li un aire més senyorial. En iniciar-se al segle XX, el sector del Puig mantenia el seu dinamisme social i econòmic i era un dels motors de la ciutat. Durant la Guerra Civil dels anys 1936 a 1939, Sant Feliu fou durament bombardejada pel bàndol sollevrat.
Projectils de l'aviació franquista afectaren cases del Puig i els safaretjos públics. Que sempre dic, com ha sortit per la televisió els bombardejos de Barcelona, algun cop sí que han parlat de Sant Feliu. Però a Sant Feliu, l'últim any, els últims 6 mesos, varen venir cada dia a bombardejar. Les autoritats escolliren el barri per construir un refugi per a la població, segurament pel fet de ser una zona rocosa i perquè quedava apartat dels llocs més bombardejats, que eren el port i el sector a tocar del mar. Quan tocava la sirena anàvem en el refugi que hi havia al final del carrer de la Lluna, que ja hi havia aquella pujada, aquelles escales que anava a dalt del Puig, que en dèiem, Eren de roca viva, Veies tu allà els cops de pic que havien... Després sí que havien tirat barrinades per tenir-lo gros, però l'acabat era tot fet amb martellina, anant polint la roca una mica. Dins era fet tot excavat a la roca, fent un banc a cada costat, però també de la roca, amb una senzilla línia de bombetes, que de vegades no s'encenien. El refugi del Puig tenia capacitat per unes 600 persones. Disposava de 4 entrades que s'havien de trobar formant una gran creu. Cada entrada era construïda en zigzag per evitar que l'ona expansiva d'una explosió aconseguís penetrar a l'interior del refugi. Els treballs de construcció mai s'acabaren del tot. I feia una curva a la dreta i de seguida a l'esquerra, que de gran he vist que allò era fet per evitar, si entrava, que no entrés metralla dins. Es veu que la teoria era per trobar-se les 4 galeries al Puig, perquè clar, en un cas d'un bombardeig gros, si s'assegava una boca, tothom hi havia sortides encara. Però això no es va arribar a fer mai, no es va arribar a fer. Recordo que a les nits d'hivern, perquè quan tocava la sirena, jo em fes havia de vestir-me i anar al refugi, em varen comprar uns esclops, perquè era allò saltar i ja els tenies posats a córrer. I d'un abric de l'avi, no sé qui me'l va arreglar, que me'l fotia a sobre, un abric d'aquell temps, una tala gruixuda que m'ha dit, allò i els esclops i cap refugi. Per cert, en allà hi va haver un desastre. Un dia vam bombardejar i ens en van enganxar a la gent del refugi, varen caure 2 o 3 bombes per allà davant del refugi i el vent de la bomba ens va rebotir a tots i vàrem quedar tots apilats en el fondo del refugi. La gent estava amb espelmes allà. Estan allà fins que tocaven fora perill, que hi havia una sirena a la fàbrica de Canyagues i una altra sirena a la torre de Can Vidal. Durant la postguerra, tot i les mancances econòmiques, el barri del Puig mantingué bona part de la vitalitat econòmica dels anys 30. Als carrers s'hi podien trobar botigues i comerços de productes variats, que donaven vida i activitat a la zona. El barri del Puig havia sigut un barri molt maco, molt alegre, molt bona gent, moltes botigues, sempre ens varen mirar d'ajudar una mica. Hi havia Cal Negre, que venien cabiures, hi havia la Lola de Cal Patró, que venia carbó, que era de les poques que venien carbó. Llavors hi havia la Fina, que li deien la Fina de la llet, que venien llet que els hi portaven uns pagesos i també vivien cabiures. Llavors hi havia Cal Esclop, que Cal Esclop allà havia sigut així una mica de tot. Hi havia hagut bon ambient, havia sigut taverna, hi havia hagut nenes, vull dir, hi havia hagut molta cosa. Jo, com era petita, no hi havia supermercats, tot eren botiguetes i el meu barri estava ple de botigues. Al dematí, el pa. Compràvem el pa a la cooperativa, allà al carrer Santa Llúcia, que ja no existeix la cooperativa tampoc. La llet jo la comprava ben bé al costat de casa, a Ca l'Enriqueta de la Llet, que també feien grana cuita. La grana seca la compràvem a Ca la Cèlia. La carnisseria de Ca l'Uger i de Can Cargol, que a vegades ens ho combinàvem perquè la mare deia no pot ser donar benefici amunt de sol, anem a tots dos. Les sabates els portàvem a arreglar a Can Figueres. A davant hi havia Ca la Maria de la Casa, que ens atallava els vestits. A la cantonada de casa meva hi havia una botiga de vetes i fils. Més amunt de casa hi havia a Can Babaia, que venien roba d'estar per casa i roba de vestir, i a l'altra cantonada de més amunt, donant al carrer de Sant Domènec, hi havia a Can Planes, que també venien roba i sabates, i venien de tot. Drapaires, que recollíem carterons i anàvem a vendre'ls al drapaire, que n'hi havia 2 allà al barri. Hi havia Casa Mitjana al carrer Sant Domènec i a Can Darder,
a la pujada del Puig. Hi havia la peixateria de Can Cros, la sabateria de Can Godo, a Can Piu, que venien comestibles, a Can Dover, de la Fleca. I em penso que, bueno, me'n deixo un munt, a Can Casanovas, que llavors varen plegar aquesta gent, ja es varen morir pobrets, ho varen agafar-ho, la pura, i va ser la pastisseria del Puig. A Cal Esclop, que jo no tenia televisió, i ens enfilàvem allà a la porta i miràvem les pel·lícules del Fugitivo. Ara m'he recordat del Fugitivo. Ai, sí, Cal Esclop. I a Can Toni, davant de casa meva hi havia Can Toni, que era la taverna, i llavors va ser famós el seu restaurant. De Can Toni han passat molts i molts de personatges, moltes i molta gent, i recordo amb especial carinyo les visites que ens feia quasi cada any, perquè no fallava en Xavier Cugat, i en aquell temps que estava casat amb l'Avi Elaine. Pràcticament no havies de moure't del barri per res, perquè hi havia de tot. A partir de la dècada de 1950, Sant Feliu experimentà un nou boom demogràfic, amb l'arribada de mà d'obra immigrada que configurà un nou barri a la zona de Vilartagues. Al mateix temps, el turisme transformà la façana marítima en blocs de pisos i hotels. A partir dels anys 70, el sector del Puig quedà en un segon terme i començà a perdre el dinamisme social i econòmic que l'havia caracteritzat. Jo me'n recordo quan jo era petita, en el barri, l'altre dia fent memòria, vàrem arribar a 60 i pico establiments. 60 i pico negocis, només els que vaig recordar-me'n jo. Van anar tancant. Era ple de botigues, és ara que no n'hi ha cap. Tot tancat. Hem d'anar als súpers ben lluny. Bé, doncs el barri ha anat perdent del que jo me'n recordo, aquell barri ple de gent, ple de botigues i ple de vida. Hem anat quedant a res. El que queden ara són 4 veïnes, tot el més hi ha gent de fora, moltes cases tancades. Fa pena perquè quan surts, mires d'un cap a l'altre de carrer i no passa ningú. Estaria bé que es regenerés i tornés a tenir una mica la vida pròpia i la personalitat que tenia. L'any 2004, l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols va aprovar el projecte d'intervenció integral del barri del Puig, Eixample de Llevant, en el marc de la Llei 2/2004 de la Generalitat de Catalunya de millora de barris, àrees urbanes i viles que requereixen una atenció especial. L'objectiu del projecte, conegut com a Pla de Barris, ha estat revitalitzar aquest sector de la ciutat per ajudar-lo a sortir de l'estancament i regressió en el qual es trobava. D'aquesta manera, es pretén que recuperi la seva centralitat com a part vital del nucli urbà consolidat. En referent al Pla Integral del barri del Puig, una cosa que és vital, no solament pel barri, sinó per Sant Feliu, ja que aquest barri havia quedat molt degradat, no hi havia el número d'habitants que potser per l'espai que hi hauria d'haver-hi, i bé, dintre de tot això hi ha 2 punts molt importants que són també molt vitals. Una, la plaça del Puig. El segon punt també molt important és els safaretjos públics. Les actuacions del Pla de Barris han abastat actuacions urbanístiques de millora de les condicions d'habitabilitat del sector del Puig i Eixample de Llevant. Al mateix temps, s'han desplegat mesures per dinamitzar el barri a nivell econòmic i social i per recuperar-ne la memòria històrica, com a element de cohesió identitària dels guixolencs que habiten en aquest sector de Sant Feliu de Guíxols.